Televisió Sant Cugat us oferirà en directe des del monestir dues misses durant aquesta Setmana Santa. Concretament, la missa de l'escena del Senyor de Dijous Sant a les 8 del vespre i l'ofici de Divendres Sant a les 5 de la tarda. Aquests dos oficis es podran veure des de casa a través de la nostra televisió i també del canal de YouTube del monestir, però també es podrà assistir a ells de forma presencial. La parròquia de Sant Pere d'Octavià ha adaptat el seu programa de misses i celebracions especials d'aquesta Setmana Santa a l'actual context epidemiològic. Ho ha fet ampliant el número de misses per poder acollir el gran volum d'assistents durant aquests dies al calendari cristià. Des del confinament, la parròquia ofereix una oferta més àmplia de misses per a poder acollir el volum de persones que hi venen habitualment, especialment els diumenges i els dies de festa, amb fins a 8 misses en horaris diferents. Per Setmana Santa es manté aquesta oferta ampliada de misses i es doblen algunes de les celebracions centrals, com les dues misses de l'escena del Senyor i les celebracions de l'ofici de Divendres Sant. Podreu consultar tots els horaris de les misses i les celebracions especials d'aquesta Setmana Santa a la web de la parròquia de Sant Pere d'Octavià.